Va, un altre. Sí. Queden poc, tinc temps, en queden 4, tinc temps encara, Sí. Vale. Un altre, de David Güell Sobirana, per exemple, a David Güell i Sobirana. La I aquesta entre cognoms, per exemple. O sigui, es pot posar o no? Sí, és optatiu també, per exemple, i recomanable. Per exemple, si et dius, per exemple, Hortènsia Col Flor, és millor que Hortènsia Col i Flor. Sí, Val més que no toquis res, no? Si et dius, per exemple, Jordi Vives Panya, Jordi Vives Panya, si no t'agrada pot ser Jordi Vives i Panya, que queda més dissimulat, no? Ja ho pots triar. Però em pensava que era molt català, això de posar la I entre No, cognoms. es veu que no, eh? No em vull extendre ara, però es veu que no. Val. Okay. Llavors hi ha un altre que és de Juan a Joan, per exemple, que és fàcil i automàtic, no? Aquí també va a gustos, perquè clar, si tu et dius, per exemple, Juan Reyes Montoya, és diferent Joan Reis Montull. O sigui, no té aquelles connotacions ètniques que té un altre, no? Exacte. I has de vigilar també, perquè si et dius Yolanda Fornés i ho tradueixes per Violant Fornés, no sé si es podria considerar una agressió al gremi de panificadores, això, Violant Fornés, no sé. Jo no ho tocaria. Ja, per això tampoc toquem-ho.